Hola, bon dia, què tal? Com esteu? Comencem aquesta sèrie de lliçons en línia que farem a la nostra assignatura d'Història de la Filosofia de segon de batxillerat. I, evidentment, condicionats perquè ens hem de quedar a casa, ja ho sabeu. Quedeu-vos tots a casa, cuideu-vos molt, cuideu també la vostra família, els pares, els avis, germans, germanes, etc., tothom, perquè estem en una situació realment molt greu i molt complicada. Bé, doncs, hem de continuar la nostra tasca, no? Hem de continuar el temari, bàsicament perquè bé, no sabem què passarà amb la selectivitat, no sabem què passarà amb res, però hem de continuar. I el que farem avui, bàsicament com a primera lliçó, serà parlar de la il·lustració. Ja sé que en alguns casos ja aquesta qüestió l'havíem fet, però doncs una mica recordarem quins són els aspectes més importants del període il·lustrat. I després farem una petita introducció de Kant i ho deixarem aquí. Serà aquesta doncs, la primera immersió, diríem, en aquesta època apassionant de la història del pensament. Bé, perquè fa il·lustració, sabeu que és un període que té lloc al segle XVIII i en el qual doncs, es produeixen canvis molt remarcables pel que fa a l'evolució de la filosofia i pel que fa a l'evolució del pensament en general. Hi ha un text molt important del 1784 de Kant, que es diu Resposta a la pregunta què és la il·lustració, en el qual Kant considera que la il·lustració és la sortida de l'ésser humà de la minoria d'edat autoculpable en què es trobava. Per tant, doncs, sortir d'aquesta minoria d'edat i, per tant, tenir la capacitat de créixer, tenir la capacitat de fer servir la pròpia raó, fer un ús públic de la pròpia raó, per tant, doncs, fer servir la pròpia raó sense que ningú t'hagi de dir el que tu has de fer. És a dir, per tant, aquesta llibertat manifesta els lliurepensadors que apareixen en aquesta època. En aquest text també ens parla i ens diu que doncs no hem d'obeir aquells que ens diuen com hem d'actuar, sinó que hem d'actuar doncs, nosaltres mateixos per nosaltres mateixos, amb aquesta consciència, no? I amb aquesta tolerància i respecte, que són conceptes bàsics que de fet ja havíem estudiat en parlar de Locke i que també Voltaire, per exemple, plantejava. Per tant, és l'època dels lliurepensadors, hi ha tres conceptes molt importants, que és el concepte de raó, de progrés i de llibertat. És a dir, la idea de progrés que tenim en època moderna doncs és una idea que es deriva de la reflexió dels il·lustrats, no? El fet de que podem avançar i progressar fins a un estat superior de desenvolupament i que això doncs, donarà lloc a altres teories, per exemple, teories antropològiques que diuen que comencem a un període de salvatgisme, després la barbàrie i després la civilització. Aquesta idea de civilització apareix en aquesta època, Voltaire és un dels màxims representants, i també la idea de la llibertat que es reivindica en un període que sabeu que és el precedent de la Revolució Francesa. Aquests tres conceptes, raó, progrés i llibertat, que es manifestaran al llarg de la il·lustració. La il·lustració que té lloc a Europa amb diferents noms i amb diferents temàtiques. Per exemple, en el cas de la Gran Bretanya hi ha la il·lustració britànica, Enlightenment, on es combina l'experiència i la raó. Aquí tenim doncs, com a màxim representant des del punt de vista filosòfic David Hume, que és un autor que ja hem estudiat, però també ressaltar l'extraordinària tasca del gran científic Isaac Newton. Isaac Newton amb els seus principis matemàtics de filosofia natural, que és una de les obres científiques més importants que s'han escrit mai. I des del punt de vista econòmic, Adam Smith, amb el text de la riquesa de les nacions, que per alguns doncs, és el text fonamental de l'economia clàssica. Això pel que fa a la il·lustració britànica. En la il·lustració alemanya, Aufklärung, és el seu nom, té un enfocament més racionalista i es preocupa sobretot de la moral. Hi ha autors molt destacats, com és el cas de Christian Wolff, Lessing i, evidentment, el més important, que sens dubte és Immanuel Kant. També a França, sobretot a França, cal dir-ho, es desenvolupa la il·lustració a través de les Lumières, les llums, que és com s'anomena la il·lustració a França, i allà doncs, té lloc un conjunt de filosofies molt heterogènies, molt variades, molt eclèctiques. Hi ha un afany enciclopedista, en aquell moment apareix l'enciclopèdia, que és el gran, diríem, text que es pot considerar el compendi del saber d'aquell moment, que seria el precedent de les enciclopèdies que després han anat apareixent. A la il·lustració francesa hi ha noms molt rellevants, molt importants, com és el cas de Voltaire, de Rousseau, de Montesquieu, de Diderot, de d'Alembert, d'Holbach,
Condillac, el Betius, la Metrí, etc. Llavors, dintre d'aquest panorama tan ampli, dintre d'aquest panorama tan variat, tenim, doncs, per exemple, Voltaire. Voltaire és un filòsof i escriptor molt important dintre del panorama francès. Voltaire és autor de les cartes filosòfiques, del diccionari filosòfic, d'alguns contes, com per exemple el Càndid, que és una crítica de Leibniz i de la seva posició optimista, que deia que aquest és el millor dels mons possibles. Evidentment, Voltaire va assistir, en aquella època, al segle XVIII, un fet que els va condicionar molt, va ser un terratrèmol a la ciutat de Lisboa, i evidentment el fet de l'existència del mal és doncs, un fet que els commou molt, no? I que els afecta molt, i per això planteja que aquest optimisme potser no està fonamentat. Mirem la situació actual també del coronavirus i ens faria també reflexionar sobre aquest tema. Hi ha una altra idea de Voltaire i de molts il·lustrats, que és la idea del deisme, que consideren que Déu existeix però no intervé en el món. És a dir, l'existència de Déu, d'un Déu, diríem que és un Déu més aviat ociós, no? Que no fa cap tasca i no intervé en els grans temes de la humanitat i en els grans temes del món. I també apareixen alguns filòsofs clarament ateus. És a dir, la il·lustració serà el moment en què apareixeran una sèrie de pensadors que defensaran l'ateisme. Un altre dels filòsofs importants és Montesquieu. Montesquieu és molt conegut sobretot per la seva obra de l'esperit de les lleis i sobretot per una idea que ja coneixeu tots, que és la divisió de poders, no? L'existència de 3 poders en l'Estat, el poder legislatiu, el poder executiu i el poder judicial. El legislatiu és el d'aquell que fa les lleis, l'executiu és aquell que les aplica i el judicial, doncs el conjunt de tribunals de justícia que s'encarreguen de sancionar i castigar aquells que incompleixen les lleis. Aquesta divisió tripartida, no, del poder en legislatiu, executiu i judicial, recordeu que hi ha un precedent que és John Locke, que ja l'havíem estudiat quan parlàvem precisament dels 3 poders, el legislatiu, l'executiu i el federatiu, tot i que s'interpretaven diferent. El legislatiu feia les lleis, era el Parlament, l'executiu en el cas de Locke era semblant al nostre poder judicial i el poder federatiu era una mena de poder a nivell de relacions internacionals, d'acords de pau, etc. Llavors, de l'aspecte diplomàtic de la política. Molt bé, l'últim gran filòsof que tractarem de la il·lustració i que jo penso que de la il·lustració francesa o en llengua francesa és el gran filòsof de Ginebra, Jean-Jacques Rousseau. Jean-Jacques Rousseau, que neix el 1712 i mor el 1778, que viu aproximadament la mateixa època que viu Hume. Recordeu que Hume neix el 1711 i mor el 1776. Van ser amics. Hume va viatjar a França i a Suïssa durant un temps i evidentment va trobar amistat amb Rousseau. Després es van barallar. Rousseau era una persona amb un cert mal caràcter i després van tallar la relació d'amistat. En el cas de Rousseau és molt interessant estudiar la seva filosofia política o filosofia de l'Estat, i té diferents obres. En el cas, per exemple, de l'educació, l'Emili, és un llibre que tracta sobre l'educació, el discurs sobre la desigualtat entre els homes, o el discurs sobre les ciències i les arts, etc. En el cas de Rousseau, sobretot destacaria una obra que segurament és la més coneguda, que és el contracte social. En el contracte social, Rousseau planteja la seva teoria contractualista, basada en el fet que l'ésser humà és bo per natura, és a dir, l'ésser humà diríem que és naturalment bo. Hi ha una diferència molt clara respecte a Hobbes, que Hobbes deia el contrari, no? L'ésser humà és dolent per natura, i en el cas de Rousseau planteja aquesta bondat natural. S'assembla molt una mica al mite aquell del bon salvatge, no? Qui no està contaminat per la societat es comporta de forma adient, de forma correcta, i ell planteja una mica que la societat és la que ens corromp, no? I la societat és la que ens fa dolents. Llavors ell planteja que ens hauríem de donar una forma d'associació, per tant una forma de societat, en la qual tothom es comprometés a cedir la seva llibertat natural a la voluntat general a canvi de la llibertat civil. Això de la voluntat general, que podríem dir que s'assembla molt a la idea de Parlament, però la voluntat general diríem que és la suma de les voluntats particulars. Nosaltres cedim les nostres voluntats particulars a la voluntat general, cedim la nostra llibertat absoluta que tenim per damunt de totes les coses i a canvi ens dona la llibertat civil. I aquestes llibertats civils diríem que són el respecte a les regles del joc
Per això diu que cedint la nostra llibertat no la perdem, sinó que continuem tan lliures com abans. I aquesta idea és una idea realment molt seductora. Rousseau és un gran defensor de la democràcia directa, és a dir, de la possibilitat de participar activament en les decisions que pren un estat, i per això ell planteja que l'ideal seria que es pogués dur a terme aquest model en una ciutat petita, no sé, Ginebra seria doncs, un model interessant per poder aplicar aquesta democràcia directa de Rousseau. Recordeu que en el nostre sistema polític tenim una democràcia representativa en la qual nosaltres deleguem les nostres funcions als diputats i els diputats són els que prenen les decisions. Doncs aquesta idea, per tant, és una idea que jo crec que podem destacar-hi i molt. Bé, això pel que fa a la il·lustració, hem donat unes línies generals. Teniu també un document que us passaré amb aquestes idees també resumides, basat en el meu document de text que utilitzo normalment a les classes, per tant us anirà molt bé per seguir aquest vídeo. I començarem una mica parlant de Kant, d'Immanuel Kant, que evidentment és un dels filòsofs més importants de la història, està al nivell de Plató i Aristòtil, per això, doncs, si hem estudiat Plató i hem estudiat Aristòtil, veiem doncs, la importància que tenen, no? I el fet que fan com un tall dintre de la història de la filosofia. Parlem una mica de la vida, introduirem una mica el seu pensament. Kant va néixer a la ciutat de Königsberg. Königsberg és una ciutat que es troba actualment, o que pertany actualment a Rússia, i que a l'època de Kant pertanyia a la Prússia Oriental, és a dir, doncs, que parlaven alemany. Actualment la ciutat es diu Kaliningrad i parlen rus. Es va repoblar en població russa i evidentment és una ciutat, doncs, és un enclavament, diríem, a la zona bàltica que actualment pertany a Rússia. Però en aquell moment era Prússia, per tant, diguem-ne, Alemanya, no? El que coneixem nosaltres com a Alemanya en l'actualitat. Va ser educat en el col·legi de Frederic, en referència a Frederic de Prússia, amb una educació pietista, una moral molt estricta. Es deia que doncs, els seus veïns posaven en hora els rellotges quan entrava i sortia de casa seva. Per això diem que Kant es podria ajustar perfectament al que actualment diríem un cap quadrat o el que actualment diríem una persona realment molt metòdica. No es va casar mai, no se li van conèixer gaire relacions a nivell sentimental. Bé, hi ha moltes teories, hi ha qui parla de la seva presumpta homosexualitat, no ho sabem. El que és cert és que bé, és una persona que sovint tenim aquesta imatge de Kant com una persona avorrida. No vol dir que fos avorrit, però hi ha aquesta imatge que bé, doncs, que és la que ha perdurat en el temps. Va estudiar teologia, matemàtiques, filosofia i ciències naturals. Sobretot va rebre la influència de dos professors, en el cas de teologia el professor Schultz i en el cas de la física el professor Martin Knudsen. La física de Newton, ell era un gran especialista també en la física de Newton, la coneixia molt bé. El 1755 publica la seva primera obra important, la Història general de la natura i la teoria del cel, on planteja la seva hipòtesi sobre l'origen de l'univers, que és una hipòtesi que s'anomena hipòtesi de Kant-Laplace, perquè Laplace també doncs, era un científic que també doncs, va tenir una importància en aquest aspecte. Altres obres de la seva època de joventut són El vell i el sublim, Els somnis d'un visionari, en el qual doncs, discuteix amb un teòleg nòrdic anomenat Emanuel Swedenborg, que defensava l'existència dels fantasmes i dels esperits, i evidentment ell doncs, defensa l'esperit il·lustrat, que està en contra de totes aquestes fantasmagories. Els somnis d'un visionari és aquesta obra, i després també tenim El vell i el sublim, que com ja diu la paraula, tracta sobre la bellesa, sobre qüestions estètiques. Del 1770 és la seva tesi doctoral, la dissertació sobre la forma i principis del món sensible i el món intel·ligible, que és una tesi, diríem, del període precrític, del període anterior a la crítica de la raó pura. Llavors, el 1770 al 1781 gairebé no publica res, i arriba l'any 1781 i és el moment, diríem, un dels moments transcendentals de la història de la filosofia, que és quan Kant publica la crítica de la raó pura, que doncs, va també fer una segona edició el 1787, afegint molts conceptes i afegint molts arguments diferents en relació amb la primera edició.
És una obra que al principi també rep unes certes incomprensions, és una obra difícil, és una obra feixuga, complicada, i aleshores, el 1783, el que fa Kant és publicar els prolegòmens a tota metafísica futura que hagi de poder ser considerada com a ciència. Bé, el títol, no sé, no és gaire comercial, i aquesta obra finalment la va publicar, es coneix o la coneixem tots amb el nom de Prolegòmens. I és un resum de la crítica de la raó pura i, per tant, de la seva teoria del coneixement. El 1785 publica una primera obra sobre ètica, que és la fonamentació de la metafísica dels costums, que és un llibre que marcarà la pauta des del punt de vista de la moral, de la filosofia moral de Kant, però que culminarà amb la crítica de la raó pràctica, de 1788, que és l'obra, de fet, juntament amb l'ètica Nicòmac, segurament l'obra més important que sobre ètica s'ha escrit mai. I el 1790 publica la crítica de la facultat de judicar o crítica del judici, que és una obra molt complicada, que evidentment en la qual no ens entretindrem i de la qual no parlarem, que tracta sobre temes com el judici estètic i el judici teleològic, que evidentment ara això no ho tractarem. Una altra de les obres d'aquesta, ja entrem dintre de l'últim període, és La religió dins els límits de la mera raó, que tracta sobre la filosofia de la religió, La pau perpètua, que tracta sobre pacifisme, és a dir, és una obra en la qual ell recomana que els exèrcits permanents es dissolguin amb el temps. Aquesta és una idea realment molt atrevida en aquell moment. I el 1798 l'antropologia en sentit pragmàtic, que és un llibre sobre antropologia, cal dir que Kant gairebé no va viatjar mai, va sortir mai de la seva ciutat, i és curiós com coneixia la resta de pobles. Parla dels espanyols, diu que és un poble al qual no li agrada treballar gaire, i bé, alguna de les anècdotes que apareixen en aquest llibre. Llibre publicat el 1798. L'última època de la seva vida és una època, diríem, en la qual Kant emmalalteix, sembla ser que va patir Alzheimer, en alguns dels seus textos es veu clarament moltes llacunes del seu pensament. Hi ha una sèrie de fragments, ja de principis del segle XIX, del que s'anomena l'opus póstumum, que seria un recull de fragments ja d'una filosofia que està evolucionant, d'una filosofia que està fent una mena d'autocrítica del període anterior. Això és el que s'anomena l'opus póstumum. Per això l'obra de Kant podríem parlar de tres períodes, que és el període precrític, que és el racionalisme, un període racionalista, influït per Leibniz i per Wolff, un període crític, que és on planteja la seva filosofia madura, on fa una síntesi entre racionalisme i empirisme. Una mica el que hem vist abans, parlant del racionalisme, que reivindica la raó, parlant de l'empirisme, que reivindica els sentits, doncs el que fa Kant és una síntesi entre racionalisme i empirisme, cosa que bé és complicat de fer, però jo penso que Kant se'n surt, aconsegueix en la seva filosofia crítica, el seu criticisme, combinar el que seria l'aspecte del racionalisme, la raó com a facultat important, amb els sentits, Kant reconeix que tot el nostre coneixement comença amb l'experiència. I després hi ha el període postcrític, que diríem que és el període dels últims anys de la seva vida, que és una mena d'autocrítica dels aspectes del període crític i que obrirà una mica el camí de la filosofia de Hegel, és a dir, de l'idealisme alemany. Molt bé, llavors en aquesta filosofia crítica, que seria la síntesi aquesta perfecta entre racionalisme i empirisme, serà en la qual ens entretindrem més, l'aspecte de que seria el pensament d'aquest període, el període més important de la seva trajectòria intel·lectual. Cal dir que Kant mor a Königsberg l'any 1804, amb gairebé 80 anys, i essent una de les figures més importants de la història del pensament. I bé, us recordaré una mica el que són els interessos de la raó, i amb això acabarem, dintre d'aquesta introducció a Kant. Hi ha tres grans preguntes que es formula la raó. La primera pregunta, què puc saber? És a dir, que és la pregunta sobre el coneixement, les condicions que fan possible el coneixement, que seria la teoria del coneixement. La resposta a aquesta pregunta és la crítica de la raó pura. La segona pregunta, què he de fer? Diríem que parla sobre les condicions que fa possible la decisió moral. La resposta seria la crítica de la raó pràctica. I la tercera pregunta, què m'és permès esperar? Que seria una pregunta teòrico-pràctica, és a dir, què puc esperar si faig el que he de fer? La segona pregunta és la moral,
què he de fer, i la tercera pregunta és, diríem, la religió, no? L'esperança. Per tant, el primer concepte, què puc saber? Coneixement. Què he de fer? Acció. Què m'és permès esperar? Esperança. I aquestes tres preguntes, d'alguna manera, se sintetitzarien en una quarta, que és la pregunta sobre què és l'ésser humà. Aquesta pregunta en alemany, was ist der Mensch? En alemany, igualment que en grec, doncs, hi ha una paraula per l'ésser humà, cosa que no tenim en català ni en castellà, que diem home, i també doncs, hem de dir ésser humà per poder-ho fer de forma més inclusiva. I la resposta a la pregunta què és l'ésser humà, segons Kant, és que l'ésser humà és una raó finita, una raó limitada. Una raó limitada en oposició a la raó infinita, és a dir, a la raó il·limitada, que considerem, o que s'ha considerat tradicionalment, que és Déu. Per tant, resumim, què puc saber? Teoria del coneixement, què he de fer? Moral, què m'és permès esperar? Religió, que això es trobaria la crítica a la raó pura i la crítica al judici, crítica a la raó pràctica, perdó, i crítica al judici, i després l'última pregunta, que resumeix les anteriors, què és l'ésser humà? L'ésser humà entès com a raó finita. Bé, això és tot. Molts ànims i ens veiem a la segona lliçó.